Angelic Nicoleta, sono da Bulgaria, fa un anno che sto qui. Mi piace molto, sortiamo per i miei amici, ascoltare musica e giocare a voleibol. E voglio partecipare al progetto Rossignol perché voglio conoscere me e Fioret. Hola, em dic Teodora, tinc 15 anys i soc de Romania. Fa 4 anys que visc a Lloret. M'agrada sortir amb els amics i també escoltar música. I m'agradaria participar en el projecte Rossignol perquè em sembla molt interessant. Hola, em dic Arpit, soc de l'Índia, tinc 15 anys. M'agrada jugar a futbol, cricket i passejar amb els amics. Vull anar a la universitat, per això jo participo en aquest projecte per conèixer més els alumnes de la universitat i aprendre més català. Em dic Vadim, tinc 12 anys i soc d'Ucraïna. M'agrada practicar tennis i dibuixar. M'agradaria fer el projecte Rossignol perquè vull conèixer més les persones. Joana, soc de Polònia, tinc 15 anys, fa 6 anys que visc aquí. M'agrada molt sortir amb les meves amies, escoltar música i plàstica i faig aquest projecte perquè vull conèixer noves persones. Em dic Kupi, soc de la Índia, tinc 16 anys, fa un any i mig que estic aquí. Vull estudiar a la universitat, a medicina. Vull fer projecte de Rossignol perquè vull aprendre català. Hola, em dic Eugeni Grede, tinc 16 anys, soc d'Ucraïna. Visc en Lloret de Mar 3 anys i m'agrada molt la música rock i jugar a bàsquet. Faig projecte de Rossignol perquè m'agradaria tenir nous amics. Hola, em dic Denisa, tinc 14 anys i fa 7 anys que visc a Lloret. M'agrada molt anar al Facebook, fer educació física i sortir amb els amics. M'agradaria fer el projecte Rossignol per conèixer noves persones.